Reus és Nadal és el nom de la campanya nadalenca que s'iniciarà aquest divendres amb l'encesa de llums i s'allargarà fins al 6 de gener, una iniciativa que comptarà amb 8 espectacles mòbils de carrer i un túnel lumínic. El concurs per dirigir Ràdio Cambrils queda desert. La causa ha estat que l'únic candidat que va optar la plaça no complia amb els requisits establerts a les bases. Tot apunta que l'Ajuntament obrirà una segona convocatòria. Grups d'unionistes independentistes es concentren a la plaça del Prim per la visita de José Manuel García Margallo al Círcul, una situació que s'ha traslladat a la conferència de l'exministre que ha estat rebut amb crits de llibertat. El club de futbol Reus Deportiu comença amb bon peu la seva participació a la Lliga Genuine. El roig i negre sumen una victòria i un empat en la competició formada per equips amb persones amb capacitats diverses. Bona nit i benvinguts al Notícies. La plaça del Mercadal ja compta amb el tradicional arbre de Nadal. Aquest divendres es durà a terme l'encesa de llums amb l'espectacle Universus, que donarà el tret de sortida a la campanya nadalenca. Durant els següents 45 dies, la ciutat s'omplirà d'espectacles mòbils que combinaran diverses arts escèniques. Igual que en anys anteriors, Reus mantindrà la pista de gel a la plaça Llibertat i el mercadet de Nadal al Mercadal. Reus és Nadal. Aquest és el lema de la nova campanya nadalenca que començarà aquest divendres amb l'espectacle Universus, que finalitzarà amb l'encesa de l'arbre de Nadal i la il·luminació de la ciutat. Una campanya que porta com a gran protagonista la música, com a conseqüència de Reus Ciutat de la Música 2018. Els carrers de la ciutat s'ompliran de 8 espectacles mòbils que combinen diverses arts escèniques, com la música, el teatre i el circ. D'aquesta manera, tots els comerços del centre es veuran beneficiats. La programació és completa amb activitats que s'organitzen també directament des de les entitats comercials i que estem convençuts que ens ajudaran a nodrir de nou una oferta rica, variada, molt atractiva, en definitiva una de les millors campanyes de Nadal, per no dir la millor. Una de les novetats és la instal·lació d'un túnel lumínic de 20 metres de llarg que decorarà la plaça de la Llibertat, zona que mantindrà la tradicional pista de gel de la mateixa manera que ho farà la plaça del Mercadal amb el mercat nadalenc i el centre comercial del Pallol, cap d'artesania. Des del consistori mostren una gran satisfacció respecte a aquesta campanya. Que aquests 45 dies de campanya siguin els 45 dies del Nadal consolidat i, repeteixo, la millor campanya de Nadal del país. Primera, perquè hi ha iniciativa. Segona, perquè hi ha ganes, hi ha il·lusió. I tercera, i més important, perquè hi ha la col·laboració de tots els entitats comercials. Una campanya que durarà 45 dies fins al 6 de gener i que ha costat 130.000 euros aproximadament. I com cada dimarts, volem parlar d'economia amb la nostra companya Neus Bartola. Bona nit, Neus. Molt bona nit, Anna. De què parlem avui? Doncs avui parlarem d'economia circular. I què és? Doncs bé, és aquella economia que es centra en la sostenibilitat i el reaprofitament dels residus que generen les empreses. I és que, com explica Miquel Borràs d'Empresa i Humanitat, no sempre gaudirem de les matèries primeres de les que gaudim actualment. No tenim consciència, jo crec, la societat, en que la quantitat de materials que gastem, que fem servir i que es van acabant. I que dintre uns anys potser no podrem tindre aquests materials per fabricar coses que avui estem fent i que reutilitzant els materials d'avui doncs podríem tenir. Amb aquestes paraules de Miquel Borràs, Neus, en quins àmbits es podria portar a terme, doncs? De fet, Anna, l'economia circular no té fronteres i és que són moltes les utilitats que podem extreure d'un únic material. Borràs, per exemple, ens explica el cas de la closca de l'avellana. Per exemple, una empresa de l'aprofitament doncs, del clifoll d'avellana, per exemple, no? O que fins ara un gran d'això era per cremar. Doncs hi ha moltes utilitats de la crosta de banana que poden servir per fusta, per exemple, en vez de tallar un arbre, no? O sigui, són aquestes coses que hem d'agafar consciència i reutilitzar-les.
Clar, Neus, jo de Closca de Vallana havia sentit el tema de les estufes, però tampoc no aquests nivells, no? A part d'això, podem dir que és una economia que continua passant desapercebuda. Efectivament, Anna, per aquest motiu, l'economia circular serà la protagonista de les pròximes jornades d'empresa i humanitat que tindran lloc aquest dijous 22 de novembre a l'Hotel Termes Montbrió i que té com a objectiu principal, doncs això, donar a conèixer aquesta economia. Pensar dins de les nostres empreses què és el que podem fer, què és el que utilitzem, que potser ara ho llancem o que a la millor no li donem altres utilitats per poder millorar, lluitar per la sostenibilitat, pensar-hi molt i així poder doncs fer un món molt més sostenible que avui no tenim, no? Neus, avui hem vist aquest petit exemple, però entenc que a nivell de territori d'exemples d'economia circular n'hi ha molts. No sé si en coneixerem d'altres. I tant que sí, però ens haurem d'esperar a pròximes seccions d'economia. Doncs Neus Bartola, moltes gràcies per acompanyar-nos. Ens veiem la setmana que ve. Fins dimarts. Que vagi molt bé. I canviem de qüestió perquè els partits a l'oposició de la CUP i el Partit Popular de Reus han demanat la gratuïtat de l'aparcament de l'Hospital Sant Joan. Ho han fet per separat i a través de comunicats com a resposta a l'anunci públic que aquest dilluns feia el consistori reusenc. L'Ajuntament recordà que ha arribat a un acord amb l'empresa concessionària dels pàrquings de l'Hospital Sant Joan i de l'edifici Tecnoparc que permetrà integrar aquests aparcaments a la xarxa de preus públics de l'empresa municipal. Per la seva banda, la CUP ha defensat la gratuïtat atès que ho consideren com un servei públic d'accés a la sanitat. I, per altra banda, els populars han criticat el Partit dels Socialistes i els Ciutadans per haver canviat el seu posicionament respecte a aquesta decisió. I no deixem la ciutat perquè un total de 57 projectes ciutadans passen a la fase de votació dels pressupostos participatius de Reus del 2019. Les votacions que estan previstes pel mes de gener escolliran els projectes definitius que es duran a terme amb els 75.000 euros disponibles. De la cinquantena de projectes seleccionats, 27 estan catalogats com a grans projectes i 30 com a petits. La gran majoria fan referència a l'àmbit d'urbanisme, parcs i jardins, així com al sector de la mobilitat o el medi ambient. Aquesta és la segona edició dels pressupostos participatius a la ciutat. Les propostes aprovades per a la primera edició ja estan totes en fase de licitació i execució i fins i tot algunes ja han estat realitzades. Aquest equilibri entre propostes concretes d'un lloc concret i propostes d'àmbit de ciutat s'està equilibrant, valgui la redundància, s'està millorant perquè es mantenen les propostes concretes però augmenten les propostes de ciutat. I això considerem que és una millora i és un dels objectius que es persegueixen amb els pressupostos participatius. I no deixem la mirada als consistoris del territori perquè el futur de Ràdio Cambrils ha topat amb un nou entrebanc després que al setembre s'obrís el període de presentació de candidats per tal de dirigir aquest mitjà de comunicació, ara s'ha declarat desert. El motiu és que l'únic candidat que va optar a la plaça no complia amb els requisits de les bases relacionats amb els coneixements d'anglès. Ara, si s'escau, es podrà interposar un recurs contra la resolució definitiva. Tot plegat endarrereix els calendaris proposats en un inici per l'equip de govern. Ràdio Cambrils segueix estancada. El procés de selecció del director del mitjà de comunicació local torna a quedar-se en punt mort després que s'hagi declarat desert el concurs que havia de determinar la persona que havia d'estar al capdavant de la ràdio. La plaça de director o directora ha quedat sense ningú que l'ocupi, donat que l'únic candidat que s'havia presentat en aquesta primera convocatòria no comptava amb els coneixements mínims d'anglès que requeria les bases legals. D'aquesta manera, el no poder demostrar comptar amb un títol de First Certificate in English o equivalent ha quedat exclòs del procés. Davant d'aquesta situació existeix la possibilitat d'interposar un recurs contra la resolució definitiva. Segons ha pogut saber Canal Reus, actualment s'està treballant amb unes noves bases de requeriments i mèrits per una segona convocatòria que s'hauria de publicar properament. Ràdio Cambrils va tancar l'any 2013 durant el govern de Convergència, el Partit Popular i l'APLIC. Aleshores, l'equip de govern va al·legar motius estrictament econòmics. Durant la campanya electoral de les municipals de 2015, l'actual alcaldessa portava en el seu programa la reobertura de l'ens municipal. En el darrer any s'han al·legat tràmits burocràtics que han endarrerit tant les convocatòries com la constitució de les diferents comitives que vetllen pel compliment de les normes i les bases.
Pel que fa a la plaça de periodista al mitjà, el 25 de setembre es va tancar el període de selecció, en el qual s'hi van apuntar una desena de candidatures. I ja han passat quasi dos mesos, però des de llavors no hi ha hagut novetats al respecte. Moments de tensió els viscuts als afores del Círcul de Reus per la visita de l'exministre José Manuel García Margallo a la ciutat. La crispació entre unionistes i independentistes només es va viure a l'exterior, sinó que també es va traslladar fins a l'interior de la sala, on Margallo havia de portar a terme la conferència España en el Mundo. L'exministre d'Afers Exteriors José Manuel García Margallo ho té clar. Creo que hace falta bajar la crispación. No obstant, les persones que l'esperaven a les instal·lacions del Círcul de Reus no tenien tan clar i és que l'exministre va ser rebut entre crits de llibertat per part d'un grup nombrós d'independentistes, els quals es van alçar amb pancartes en què es demanava la llibertat dels presos polítics. Uns crits que es solapaven amb els aplaudiments i les banderes espanyoles amb què l'altra meitat de la sala rebia l'exministre. Uns moments de tensió que van deixar entreveure quin és l'estat d'ànim de la ciutadania a peu de carrer. No obstant, Margallo es mostra optimista i creu que sí que hi ha volta enrere. Siempre hay vuelta atrás en la vida. Si uno quiere, hay vuelta atrás. Y es que si no hay vuelta atrás, ¿cuál es la vía hacia adelante? Sabiendo que la separación unilateral no es posible, vamos a aumentar más la crispación para llegar a dónde, a qué puerto. Ese es el problema. Ustedes están viendo que las separaciones, y ahora estoy pensando en el Reino Unido, son mucho más fáciles de proclamar desde un balcón que llevar a la práctica. Unes declaracions que Margallo pronunciava poc després que la plaça del Prim es convertís en el centre de dues manifestacions, una minoritària a favor de la visita de l'exministre i l'altra més nombrosa en què rebutjava la seva presència. Unes concentracions que també van protagonitzar un dels moments més tensos de la jornada. I és que una de les manifestants de la concentració unionista va agredir un periodista del mitjà Reus Digital. I amb els fets que van tenir lloc ahir al vespre, nosaltres fem una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. A la tornada, després dels esports, els explicarem tots els detalls de la gran Nadala d'aquest dijous, que plegarà més de 1.200 alumnes a la plaça del Mercadal. Fins ara. La Lliga Genuine de Futbol ha donat el tret de sortida aquest cap de setmana a Salou. L'equip del Reus Deportiu ha aconseguit una victòria i un empat en aquesta primera fase de la competició. Els roig i negres viatjaran per tot l'Espanyol en els propers mesos per jugar en les diferents fases de la Lliga. Tots ells són els jugadors de l'equip Genuine del Reus Deportiu de Futbol. El conjunt ha participat en la primera fase de la Lliga Genuine Santander, que ha iniciat la segona edició aquest cap de setmana a la capital de la Costa Daurada. En el primer dia de competició, els roig i negres han afrontat una derrota en la primera jornada contra l'Osasuna, un resultat que han compensat amb escreix contra el Sevilla, on han guanyat per 2-0 en el segon partit de la competició. Ja en la segona jornada del campionat, el Reus ha mantingut una caloret freca-freca amb l'Almeria, que ha acabat amb un empat a 2. El primer partit vam jugar contra l'Osasuna, vam perdre 3-0, però va ser un partit bastant igualat, van ser gols una miqueta de mala sort i poc més. I a la tarda vam jugar contra el Sevilla, vam guanyar 2-0 i vam fer un partit molt bo, amb l'afició que ens va ajudar moltíssim per guanyar el partit, ens va ajudar moltíssim, ens va motivar. La Lliga Genuine és una iniciativa que té per objectiu normalitzar la pràctica del futbol entre les persones amb discapacitat intel·lectual. Per altra banda, també es vol aconseguir que tots els clubs de la Lliga comptin amb el seu equip Genuine per aportar un gran valor social al futbol. En aquesta segona temporada de la competició hi participen una trentena d'equips masculins i mixtes de 12 clubs diferents. Per ells es poden sentir com a futbolistes, poden representar l'equip de la ciutat, viatjar per tot Espanya i representar el club de la seva ciutat per tot arreu. I integrar aquests nois a l'esport, al futbol i que disfrutin del que més els agrada. Els roig i negres del Genuine viatjaran el proper mes de gener a Còrdoba per disputar la primera part de la segona fase de la competició, unes jornades que s'aniran repetint en diversos punts de l'estat espanyol durant tota la temporada. I el Reus Rugby Club ha celebrat aquest cap de setmana 50 anys d'existència d'aquest esport a la ciutat. Ho ha fet organitzant una jornada lúdico-esportiva al Camp de la Pastoreta amb activitats per a tots els públics, dia de retrobaments i també de cares noves que podrien en un futur fer créixer l'entitat.
Era el dia 17 de novembre de l'any 1968, quan la ciutat de Reus coneixia per primer cop el rugbi. Aquest 2018 s'han complert 50 anys d'aquell primer partit al carrer Gaudí. El Reus Rugby Club, successors dels primers addictes a aquest esport, han volgut celebrar, coincidint amb el dia exacte de l'aniversari, aquesta efemèride i ho han fet al camp on militen actualment, la Pastoreta. Una jornada repleta d'activitats per a tots els públics ha estat el plat fort d'una setmana on la pilota ovalada n'ha estat la protagonista. Ja vam començar el dimecres amb la inauguració de l'exposició. Portem una setmana molt plena de joia. Estem molt satisfets i molt contents i molt il·lusionats pel futur, sobretot. El dia ha arrencat amb tot rugbi, o més conegut com a rugbi sense contacte. Hi han participat petits i grans amb l'objectiu d'augmentar la plantilla de la base i també de retrobar-se amb velles amistats. Hi havia gent que no ens veiem en 25 anys. I que han pogut jugar érem uns 20, i que estaven a la grada doncs uns 20 més, o sigui, ha sigut molt il·lusionant. Hi ha molta gent que per qüestions de salut no ha pogut venir. La jornada ha acabat amb la disputa de dos partits de Lliga dels equips federats a l'entitat, el sènior masculí i el sub-14. Cada maig ha comptat amb el seu respectiu tercer temps, on els jugadors aprofiten per parlar de l'encontre en un dinar casola de germanor. Ho acompanyaran en breus d'una bona cervesa que portarà el nom del club a motiu d'aquests 50 anys. La data de presentació de la beguda la sabrem ben aviat. L'arribada del fred també és sinònim de festes majors, com és el cas de la Immaculada de Cambrils, que començarà aquest diumenge amb un programa ple d'activitats de caire cultural. El dia fort serà el 8 de desembre, que donarà pas a un cap de setmana ben complet. Més enllà de la cultura popular, el ventall d'activitats se centrarà en exposicions, xerrades i concerts. L'entrega de premis del certamen de fotografia Vila de Cambrils encetarà el programa de la Festa Major de la Immaculada. Aquest diumenge comença un reguitzell d'activitats que, com cada any, donaran vida a la Festa Major d'hivern del municipi. El barri de la Vila concentrarà els actes de celebració fins mitjans de desembre, la majoria amb un denominador comú, la cultura. Els actes més importants es podran viure durant el cap de setmana del 8 i 9 de desembre, quan el seguici festiu serà el clar protagonista. En aquesta edició, la commemoració del 16 de 1640 anirà a càrrec de la consellera de Justícia, Esther Capella. Més enllà dels actes institucionals, es rebatejarà la Biblioteca Municipal amb el nom de Josep Salceda. L'acte, que se celebrarà l'1 de desembre, també servirà per mostrar com ha quedat l'equipament després de la recent remodelació. O sigui que ampliem la primera planta i allò, i a més hem tancat una mica la pujada de l'escala, i allò et manté doncs, una mica ja més protegit el so. Evidentment que em pujarà algú, però bueno, jo penso que el reduïm bastant. I de totes maneres dones més amplitud amb aquella primera planta, que arribaves amb aquelles baranes i et queda tot espaiat. La Festa Major busca introduir diferents disciplines culturals al programa, passant d'exposicions a concerts o obres de teatre. Com veieu, aquesta Festa Major és molt cultural. Toquem totes les arts escèniques, es pot dir, no? També, per exemple, amb el tema del teatre, voldria destacar el Teatre de Festa Major, que portem l'obra al tràmit. Veureu que hi ha uns artistes prou reconeguts al teatre català, com el David Bagés, l'Àlex Casanovas, la Mònica Glanzel, per dir alguna cosa. I penso que pot ser una comèdia molt interessant, divertida, perquè la trama ja sembla que sigui divertida, i esperem doncs, que gaudir de molta gent, perquè veiem que el teatre té molta acceptació a Cambrils. El programa també es nodreix d'actes que s'emmarquen en altres celebracions, com és el cas de l'any Fabra. De fet, l'espectacle Mestre Fabra, que es farà a la Biblioteca Josep Salceda, clourà el programa de la Immaculada d'enguany, el 12 de desembre. I ja està tot a punt per la gran Nadala de Canal Reus Televisió. La plaça del Mercadal acollirà més de 1.200 nens i nenes de gairebé totes les escoles de la ciutat que cantaran junts les 12 van tocant. L'esdeveniment, que es repeteix any rere any, serveix per escalfar motors i donar la benvinguda a les festes nadalenques. Repetint la cançó una vegada i una altra, amb música i sense, i un cop la lletra apresa, es pot jugar amb l'entonació. Són els alumnes de l'escola Puigcerver i Maria Fortuny que estan fent els últims assajos per cantar la gran Nadala de Canal Reus Televisió, un esdeveniment que se celebra per 7è any consecutiu i que s'ha convertit en tot un clàssic a la ciutat. La cançó és molt bonica, almenys per a mi, perquè això ja, aquesta cançó ja l'havia escoltat i em va agradar molt, i a més l'estem estudiant ara al col·le i m'agrada molt, la veritat. La nostra professora Ruth ens està ensenyant la cançó, com es canta. Quan ens toca música, doncs, si hi ha algun error, ho tornem a repetir fins que surti bé. La nostra professora Ruth ens dona el full i primer ho llegim sense la cançó, després ho practiquem amb la cançó.
La plaça Mercadal acollirà el pròxim dijous més de 1.200 nens i nenes d'una trentena d'escoles de la ciutat per cantar conjuntament. Les 12 van tocant. Sota la direcció musical de Jordi Salvador, els alumnes tornaran a omplir la plaça reusenca d'il·lusió i música, tot plegat per preparar la benvinguda a les festes nadalenques. Que estarem en moltes escoles més, que estarem tots junts i que ens ho passarem molt bé. Doncs primer llegim la cançó i bueno, la teníem també molt preparada perquè abans a quart també la vam cantar. Doncs a mi m'agrada molt el Nadal i m'encantaria inaugurar el Nadal amb els meus amics i em sembla molt, molt la idea per així anar amb altres escoles i poder participar. Això de participar en coses, de cantar, música, m'agrada molt perquè aprens més coses de la música i tu et descobreixes la veu que tu et sembla que no la tens, però en realitat sí que la tens. La Gran Nadala s'estrenarà el dia 11 de desembre. El programa Va com va i es podrà veure durant totes les festes de Nadal a Canal Reus i al web canalreustv.cat. Doncs amb els primers assajos d'aquesta Nadala, les 12 van tocant, arribem al punt i final de l'informatiu. Nosaltres hi tornem demà a partir de les 2 del migdia. Fins llavors, ja saben, poden seguir informats a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i mitjançant les nostres xarxes socials. Que passin una molt bona nit. Repsol t'ofereix el temps. Demà dimecres tindrem un dia tranquil amb un cel completament assolellat, malgrat que també hi haurà alguns núvols alts inofensius. Les temperatures començaran a patir un canvi a la baixa, amb fresca durant la nit i suavitat a les hores centrals. El vent bufarà feble de component nord-oest amb cops entre 10 i 20 km per hora.